president de la Junta Local Fallera, regidor de festes, Cors d'Honor de les Falleres Majors de Dénia 2015, autoritats que ens acompanyen aquesta nit, presidents i falleres majors de les Falles de Dénia 2015 i 2016, amics de la Festa de les Falles, molt bona nit a tots vostès. De nou, es reunim tots ací, fallers i falleres, per acomiadar oficialment un exercici i donar per acabar l'any de regnat de les nostres falleres majors de Dénia 2015. És un dia emotiu i d'enyorança, però també d'alegria al veure que les nostres comissions continuen una tasca difícil a l'ànima revitalitzada. Aquest acte no és altra cosa que un agraïment a les màximes representants de la Festa Fallera de Dénia, a una dona i una xiqueta que han portat ben alt el títol de falleres majors de la nostra Dénia. Quan arriba, com es fa any rere any, el dia de la crida i l'anomenament, s'inicia per a les nostres falleres majors una etapa on viuen de manera especial les falles, un món diferent del que coneixien fins ara. Un any on, acompanyades de les seues Cors d'Honor, han gravat a foc dins dels seus cors la Festa Fallera per sempre. Per això, comencem l'acte demanant la presència dalt d'aquest escenari del president de la Junta Local Fallera de Dénia 2012-2015, senyor Jaume Bertomeu i Català. Falleres majors de Dénia, alcaldessa de la ciutat, regidor de festes, falleres majors i presidents de les ciutats que avui ens acompanyen, falleres majors, presidents de l'exercici 2015 i 2016 de la nostra ciutat, falleres, fallers, públic assistent, molt bona nit. En primer lloc, m'agradaria expressar públicament l'orgull que ha sigut per a mi ser president de la Junta Local Fallera d'aquesta, la nostra ciutat. Ja ha estat per l'amor que professa aquesta festa, les falles. Soc conscient que no hauré fet el gust de tots, però malgrat això, vull deixar constància que ho he fet sempre baix el meu criteri, treballat incansablement i dedicant-li molt de temps amb una finalitat, posar a les falles de Dénia al nivell que es mereixen i en això donar-les a conèixer arreu de tota la comunitat, ocupant un lloc privilegiat en ella, arribant fins i tot a traspassar ciutats fora de la nostra comunitat. Mostra d'això és la quantitat de representants d'altres ciutats que avui ens acompanyen, als quals vull que agrair-los públicament l'assistència aquesta nit tan especial per a mi, així com l'excel·lent tracte rebut sempre de la seva part. D'altra banda, tot allò aconseguit no hauria estat possible sense aquest meravellós grup de persones que han estat al meu costat al llarg d'aquests 4 anys. Des del que n'he estat un, com Marian Moltó, Bruno Moreno, Esther Ballester, Laura Oltra, Anna Sobrecases, Lorena París, Maria Jiménez, Salvador Berruti, Salvador Pérez, els que n'he estat dos, Frank López, Pepe Crespo, Fernando Puerto i Celia Rosselló, els que n'he estat tres, Manolo Catalán, Celia Marín, David Romero, Esther Femenia i Maite Madú. I com no, els que n'he estat des del principi sempre amb mi, José Vicente Benavente, Salva Llorenç, Quique Arbona, Santi Cambra, José David Rivas, Juan Céspedes, Yolanda Ortiz i José Melia. Gràcies a tots pel vostre temps, esforç i dedicació al món de les falles. Tanmateix, no puc oblidar-me d'aixes 4 senyoretes i 4 xiquetes que han sigut les meves falles majors de Dénia. Vull expressar-vos que sempre he intentat que vos sentíreu com a verdaderes regines, amb el meu carinyo i atenció. Espero haver aconseguit, vos estimo i avui. I com no, a les que han format part de les vostres Cors d'Honor, espero que hagin gaudit d'un altre punt de vista de veure i viure les falles. Gràcies a totes les dones i xiquetes que han estat al costat de les nostres falleres majors. D'altra banda, vull que agrair al regidor de festes Paco Arnau, i en especial a tu, Anna Gringe, la nostra alcaldessa, les facilitats i el suport que m'heu donat sempre. No podré oblidar-me tampoc de tots els mitjans de comunicació pel seu bon tracte i respecte en els que ens han tractat. A totes les associacions lúdiques, festives i religioses, per comptar sempre amb nosaltres i deixar-nos gaudir junt amb vosaltres, augmentant, si cap, la importància de les falles de Dénia. Finalment, vull dirigir-me a José Antonio Monsonís i Bertomeu i desitjar-li molta sort al llarg d'aquests 2 anys com a president de la Junta Local Fallera. Sigues tu mateix i defensa les teves idees. I demanar-los a les falles que el recolzen, ja que treballarà per vosaltres i, com no, pel bé de les falles de Dénia. Gràcies, visca Dénia i les seues falles. Fins sempre. Les màximes representants no estan a soles. Al seu costat
tenen amigues, companyes de confiança. Gràcies per haver compartit l'any al costat de Candela i Carla, recolzant-les en tot moment, fent que els seus records estiguin lligats als vostres. Voldria dir-vos que el vostre càrrec no és menys important. Representeu a totes les falles de Dénia i, com tal, es mereixeu totes les mostres de respecte i estima del món faller. M'agradaria pensar, jo dic en coneixement de causa, que sentiu satisfetes i contentes d'haver format part de les Corts d'Honor de les Falleres Majors de Dénia. Senyores, senyors, rebam a les nostres Corts d'Honor de les Falleres Majors. Elles són les xiquetes. Nagore, Patiño i Poveda. And therefore it's a shame that my heart has been kept.
by your funny little smile. And finally I'm happy, if only for a while. People call me stupid for treating you like a queen, but I don't even worry, 'cause you're my unforeseen. And I hope that you'll be with me, if only in my dreams. But here you are next to me, and you're glad, or so it seems. And I don't know for sure where this is going still. I hope for more and more, 'cause who would know that you would treat me like a boy, and I'd treat you like a girl in this funny little world. Just love me day by day. No one knows the future, we're young, but that's okay. 'Cause you'll always be a part of me, whatever life will bring. And people have to bear with you this silly song I sing. Your boyfriends might be angry, my girlfriends might be blue. Deixant constància del vostre amor per aquesta festa, amb respecte i cura, per tots els pobles als que heu acudit. I'm telling you, I'm in my head.
need to know. Say I'll never get your blessing till the day I die. Tough love, my friend. But no still means no. Regidor de Festes, Corts d'Honor, senyores i senyors, bona nit. Denia acomiada avui a les falleres majors de la ciutat i ho fa des del respecte i l'admiració que s'han guanyat de tots nosaltres. Carle Candela tanco en ui un intens i emocionant any com a falleres majors de Denia, possiblement el millor que han viscut i el que amb més estima i enyorança recordaran de la seva trajectòria en el món de les falles. Més que un acomiadament, es tracta d'un tribut a aquestes dos joves, falleres, davant de tot, que no mai, encara que avui deixen els seus càrrecs, es deslligaran de les falles de Denia. Carle Candela. A partir d'ara sou ja una part important de la història de les falles. I estic segura que mai s'extinguirà el bon record que les dos heu deixat en aquelles persones que, com jo, hem tingut la sort de conèixer-vos i disfrutar en la vostra companyia aquest exercici faller. Per a les dos tinc paraules de simpatia i admiració. Simpatia per la vostra manera de ser, per tots els moments viscuts i perquè des del primer moment heu conquistat els nostres cors. I admiració perquè heu demostrat ser unes magnífiques representants de les falles de Denia al llarg de tota la comunitat valenciana.
Debeu sentir-vos afortunades. Les dos heu viscut el somni de tota Fallera i heu estat arropades per l'estima de tota una ciutat que ha vist en vosaltres la millor representació de la seva festa fallera. Avui marxeu, però feu-ho amb la íntima satisfacció del deure acomplit. A les dos, moltíssimes gràcies per la vostra amistat. Per a mi sempre quedarà en el meu cor un raconet amb el vostre somriure i encant. I per suposar el meu reconeixement a les falleres que us han acompanyat en aquesta aventura formant part de les vostres Corts d'Honor. A totes, enhorabona, moltes gràcies per tot i fins sempre. Esta nit també acomiadem a Jaume Bertomeu Catalán com a president de la Junta Local Fallera. A Jaume i al seu equip vull donar-los les gràcies per la gestió que han dut endavant durant aquests anys. Sota el seu mandat s'han posat en marxa noves iniciatives com les Jornades Culturals Falleres i la relació amb les juntes locals falleres més importants de la comunitat valenciana, l'anomenat GSIS, amb un efecte dinamitzador i promocional per a les falles de Dénia. Persona dialogant i conciliadora, Jaume ha treballat per mantenir la unió i la germanor entre les comissions de la ciutat. Gràcies, Jaume, per la teua aportació i la del teu equip a les falles de Dénia. I ara, el testimoni passa a les mans de José Antonio Monsonís Bertomeu, més conegut per Monso, al qual li dono l'enhorabona i li desitge molt d'èxit en la gestió. L'Ajuntament de Dénia continuarà donant suport, com fins ara, a la nova Junta Local Fallera i estic segura que treballarem colze amb colze per la nostra estimada Festa de les Falles de Dénia. Moltes gràcies a tots i bona nit. Volem donar un reconeixement als artistes que han guanyat en aquestes falles 2015 els primers premis de cada secció, valorant així la seva llavor i el seu esforç. Guanyador, Monument Primer Premi Infantil, secció primera. Falla Districte Porrotes, artista Enric Ginestar. Artista Palacio y Serra. Arrepleguen el palet el president i la fallera major 2015. Falla Districte Centro. Artista José Gallego. Arroplega en el palet el president i la fallera major infantil 2015. Falla Districte Baix la Mar. Artista José Sanchís. Arrepleguen el palet el president i la fallera major 2015. De Dénia.
Ya ha pasado un año desde aquella trucada telefónica en la que ens donaven a conèixer la fallera major infantil de Dénia, series tu. Va ser una alegria molt gran per a nosaltres saber que compartiríem aquest any amb una amiga, amb una part de la nostra falla. Has viscut nombroses esperances, has compartit moments amb les condicions falleres, has visitat molts pares i segur que de tots ells tens un bon record, perquè has sigut junt amb la teva companya Carla unes grans falleres majors, però no és d'estranyar, ja que a les dues vos apassiona la festa. Sou unes enamorades de la seva vestimenta, de la música, dels moviments, de tot el que representa la festa falera. Tenim que dir-te que per a nosaltres ha sigut un orgull molt gran que en tots els actes als que hem assistit per anomenar la fallera major infantil de Dénia i escoltava la gent en peu, saber que anava així en aquest moment, la que tenia l'aplaudiment més gran era esta panela. La falla Marius Pedrera ha estat molt orgullosa de tindre un altre any una fallera major de Dénia de la nostra comissió. I com no, de com has portat el teu carrer, deixant a la xicalla de Dénia la més alt. A partir d'ara, t'esperem amb els braços oberts per acollir-te en la teva falla. Ja podràs vindre a fer carros amb tots nosaltres, a participar dels dinars del casal, a fer passacarrer, en fi, a disfrutar de la teva comissió, la de Paris Pedrera. Candela, enhorabuena por el teu any y bienvenida a la teua casa. Señores y señores, la Fallera Major Infantil de Dénia 2015, Candela Pastor y Orozco. Molt bona nit a tots, especialment a les nostres falleres majors de Dénia, que aquesta és la seva nit. Una nit de records i emocions, en la que despediu el màxim càrrec que qualsevol dona fallera desitja. L'heu representat amb molta il·lusió i responsabilitat, deixant el nom de Dénia en el lloc que es mereix. Carla, sabeu lo important que ha sigut per a tu aquest any i la intensitat que has viscut cada moment. Avui sentiràs la tristesa que comporta qualsevol despedida, però ha de ser més forta la felicitat per haver complit el teu somni. En la teua simpatia has encandilat aquesta ciutat fallera i en el teu somriure i saber estar has conquistat més enllà de les nostres fronteres. Simpàtica, apassionada, riallera, elegant, una estrella que enlluerna, bona amiga, carinyosa, guapa, com a persona inolvidable i com fallera major, impressionant. Saps d'on venen aquestes paraules? Venen de la gran família 2015, formada per representants de les diferents comissions falleres. Per a tots nosaltres ha sigut un plaer compartir aquest any amb tu. Tu vas ser aquesta última peça que faltava per acabar aquest bucle, format per falleres majors, presidentes, presidents i consorts del teu any, l'any 2015. Eixa peça que és la més difícil de trobar, però cada vegada és la més important. La nostra falla també vol estar present aquesta nit, tan especial per a tu. Tots t'esperem a les braços oberts quan tornes a la teua casa, on t'hem vist créixer fins a arribar a ser la gran fallera que eres. Mai oblides que la falla Pedrotes es sent molt orgullosa de tu. Finalment, vull donar-te les gràcies. Gràcies per haver estat al meu costat aquest any, que tant per a tu com per a mi ha sigut un any inolvidable, intens, ple d'emocions i moments únics, moments que guarda el meu cor. He tingut la sort de coincidir amb una amiga com tu,
i poder compartir les experiències i emocions baix el teu regnat com a fallera major de Dènia. Però sobretot valore l'ajuda recibida que m'has donat sabent de les limitacions i responsabilitats que el teu càrrec comportava. Però així i tot mai les he notades. Aquesta nit finalitza el teu regnat, però la nostra amistat continua. Mai oblidarem els grans moments viscuts juntes, però el que està clar és que queden molts moments més per viure. Estime. Vull que aprofitar aquest privilegi de poder dirigir-me a tu en una nit tan especial per dir-te principalment que estic molt orgullós de tu en tots els aspectes de la teua vida. Com a estudiant, professional, parella, amiga, i com no, orgull per la teua gran labor com a fallera major, representant, crec, que de la millor manera possible la nostra ciutat i la nostra festa. Recorde, i encara sóc capaç de sentir aquelles emocions, el dia en què la nostra alcaldessa et va cridar per donar-te la notícia tan esperada. Jo no vaig tindre la sort d'estar al teu costat, però recorde el moment en què vaig cridar a ma mare i simplement li vaig dir sí o no. I és impressionant com una paraula tan bàsica em va poder fer tan feliç en aquell moment a tants quilòmetres de tu. En veritat, sols tu saps la il·lusió que feia aquest càrrec, però tots sabien quant et mereixies. I des d'aquest moment, en el que tota la ciutat ja sabia qui seria la seva fallera major, fins avui, que tornes a estar preciosa, vestida de dona valenciana un dia més, captant totes les mirades, quasi la passada. Un any que, com ja t'he dit, abans, tu has segut la reina junt a la teua estimada cort i a eixa xiqueta que ens ha enamorat a tots. Candela, una xiqueta que qualificaria d'adorable, una princesa a la que en poc temps he pogut arribar a voldre com una germaneta menuda. Vull destacar també el meu carinyo especial a les xiquetes de la cort infantil, per eixa contagiosa alegria i bona educació que no han passat indiferents en aquest any. Carla, sols vull que tinguis clar una cosa, i és que tu eres gran en tot el que fas, perquè tot ho fas en el poble, i les persones que com tu fan les coses en sentiment són les que engrandeixen la vida. No canvies mai, t'estimo. Si alguna espineta puc tindre clavada és la de no poder haver estat al 100% al teu costat, doncs en un mateix món, les falles, tu i jo hem portat camins diferents. Però per fortuna, durant aquests camins, els hem cruzat moltes vegades per poder gaudir junts del teu magicant. I ara et despedixes del teu somni, per caminar junts la nostra vida, la vida que tant desitgem. Però sempre en la felicitat i el meravellós record de que has sigut i seràs per sempre la nostra fallera major de Dènia 2015. No sols les falles volen rendir-vos homenatge, admiració i estima. Candela, hi ha algú de ben a prop a tu que vol dir-te unes sentides paraules. Demana la presència de Ximo Pastori García. Ser la persona encarregada de dedicar unes paraules a la meva xiqueta. El seu any ha sigut com un conte de fades i, per tant, com un conte vaig a relatar-ho. Havia una vegada una xiqueta que ara fa aproximadament un any es va convertir en princesa, o millor dit, en fallera major infantil de Dènia. Havia sigut proclamada entre 11 fantàstiques xiquetes. Elles totes molt amiguetes, ja que l'any anterior havien sigut fallers majors de les seues respectives falles. Marta Luisa, Àngela, Zaira, Nagore, Paula, Leire, Carla, Elena, Adela i Belén. Aquell dia totes tenien la il·lusió de ser elegida, però el destí va fer que la que reverera la cridada de la nostra alcaldessa fora Candela. Ella molt nerviosa, no se podia creure, no sabia si estaria a l'altura que el càrrec mereixia, tenia por, però tot va ser més fàcil del que ella imaginava. Candela, a la seva naturalitat, a més de somriure captivador, a més de carrers tan falleres, va assemblar-se a tot el poble i a tot el món faller. Va fer, junt amb la seva cort d'honor, que les falles de Dènia lluïren com mai, tant dins com fora de la nostra comunitat.
Candela passejava la seva espontaneïtat i elegància, la seva dolçor i alegria, allà on anava. El conte avançava, la nostra princesa acudia a totes les actes, lluint la banda, junt a aquesta gran fallera major i bellíssima persona, que ha dut al seu costat durant tot l'exercici. Carla Petri, espill on mirar-se, i a la qual s'ha guanyat un trosset del cor de Candela i de tota la seva família. Passava el temps i Candela anava omplint el seu reinat, de moments inolvidables, com el dia que des de les muralles del... del nostre castell mil·lenari vam rebre les claus de la nostra ciutat i vam fer la crida. Eren tants aquests moments que si tingueren que relatar-los tots, aquest conte no acabaria mai. Això sí, recalcar que sempre estava arropada per el president de la Junta Local Fallera o algun dels seus membres. Atents a ella perquè no li faltara cap detall. Arribaren les falles i els dies culminants de la festa. La nostra princesa il·luminava el mes de març i sense deixar de somriure aprofita cada moment, sabent que tot està arribant al seu fi. I ara arriba el mes de maig. El conte s'acaba i és un moment en què la nostra princesa torna a viure la seva vida quotidiana, els seus jocs, els seus balls, no tindre tant d'acte que ocupava gran part del seu temps. Ara la seva família tornarem a gaudir de la xiqueta que sempre ens ha tingut a tots eixissats. Durant un any tots han pogut veure el bé i meravellosament que ha dut el seu càrrec i jo personalment he presumit i bé orgullós he pogut dir que sóc el pare de Candela Pastor i Orozco, Fallera Major Infantil 2015. Gràcies. També li volen dedicar unes paraules, des del cor i plenes d'emoció. Té la paraula Amparo Petri Fernández i Amparo Fernández i Puig. Pero qué mejor ocasión que esta para poder plasmar todo aquello que este año me has hecho vivir y sentir. Yo, como fallera y hermana, tampoco podía faltar en este día tan especial para ti. Ya sabes que esto de los escenarios cada vez me va gustando más. Pero hoy quiero que nos olvidemos de que estamos en un escenario. Creemos una burbuja en la que solo tú nos escuches y podamos hablarte desde el recuerdo. Ha pasado un año desde aquel mágico 20 de mayo. Cuando estábamos en el sofá de casa, cogidas de las manos y abrazando la foto de los abuelos, rodeados de familiares y amigos, y escuchando a Santi en Radio Denia, leyendo el acta y dando paso a la alcaldesa, escuchamos el sonido de las teclas al marcar, la primera señal, y de repente sonó el teléfono. Madre mía, mami, qué nervios. ¿Lo recuerdas? Hablas de ello y siento el mismo cosquilleo que sentí cuando la vi coger el teléfono. Lo único que se oía eran los gritos de júbilo en casa. Apenas podías oír lo de, hola Carla, ¿sabes quién soy? La casa de repente se volvió de un color especial. Y es que esa noche una persona consiguió su sueño. Y desde ese momento nadie pudo borrarle la sonrisa de la cara. Carla, desde aquel momento tu vida cambió. Bueno, y la nuestra también. Entrevistas con los medios, felicitaciones y tu primer acto. Tu proclamación como fallera mayor de Denia. Aquel día
Papá y yo estábamos nerviosos. A los pies del ayuntamiento esperábamos tu llegada. Cuando de repente te vimos entrar en la plaza. Estabas espectacular. Tenías un brillo especial y es que nadie podía negar que estabas feliz. Observabas todo sin perder detalle. No querías perder ni un solo segundo de aquel instante. Amparo, ¿recuerdas el momento en el que sacaste la banda que le acreditaba como fallera mayor de Denia? Por supuesto que me acuerdo, mami. Creía estar jugando un juego de espías, escondiéndome por todos los pilares del ayuntamiento para que fuera toda una sorpresa para ella. Y es que recuerdo con exactitud el momento en que salí con el cojín y le miré a los ojos. Son miradas y momentos que jamás podré borrar de mi cabeza. Ha sido un año muy especial para ti, pero sin duda también lo ha sido para nosotros. Tu primer acto fuera de Denia en Besa Manos a la Virgen. Las fiestas de otras poblaciones, como son las Hogueras de Alicante, San Vicente del Raspeig, Elche, Santa Pola, Játiva, la Vendimia Zumilla, Segorbe, las poblaciones que constituyen el G6 de las juntas locales como son Gandía, Alcira, Sagunto, Burriana y Torrente, donde de cada lugar te llevas unas maravillosas personas que serán para siempre tus amigas del 2015. La Bellía del Fort Alacant y, como no, las falleras mayores de Valencia, Carmen y Estefanía. Y es que desde el minuto cero hemos querido estar a tu lado, porque no hay mayor regalo para unos padres que el ver a su hija cumpliendo uno de sus sueños. Brillabas por allá por donde pasaras, y es que por muy cansada que estuvieras, por muy malita que te sintieras, todavía te quedaban las fuerzas necesarias para representar a tu querida Denia. Y es que, como madre y fallera, no puedo estar más orgullosa de tu labor. Sin duda alguna, has estado a la altura del mundo. Estoy totalmente de acuerdo, mamá. Y es que Denia no ha podido tener mejores representantes del mundo fallero. Darle candela. Habéis dejado el listón muy alto. Y es que con dos personas como vosotras, los falleros y familiares, no podíamos esperar menos de lo que nos habéis demostrado. Carla, déjame que te cuente un pequeño secreto. Desde el momento que oí el teléfono hasta este mismo instante, no he dejado de mirarte a los ojos. Cada vez que pisabas un escenario, cada vez que desfilabas, y es que no podía sentirme más orgullosa de tu recorrido. Y en mí dejas un camino muy difícil de superar. Yo, hay ciertos caminos que ya tengo recorridos, pero creo que hay una cosita que en esta vida me faltaba por conseguir, y es que al final he batido un nuevo récord de vestirte. Calcetines, listos. Pololos, listos. Cancán, listo. Rial, falda, corpiño y... ¿Lo tienes todo, Carla? Zapatos, zapatos. Faltan los zapatos, mami. La verdad es que sí, mami. Deberían incluirte junto a Carles y Velocidad Valencianas. Carles peinando y tú vistiendo. Pero ¿sabes qué es lo mejor de cuando nos estás vistiendo? Carla, ¿sabes de qué te hablo? Sí, efectivamente. Esa peculiar manera que tiene mami de morderse la lengua para poder concentrarse. Muy graciosas, niñas. Pero bueno, dejemos mis secretos y hablemos de ti. Carla, todavía se me ponen las lágrimas en los ojos cuando recuerdo el día de tu exaltación, un día de muchos nervios. Quería que estuvieras perfecta, para que junto a tu pequeña Candela, aquella noche os sintieseis lo que este año habéis sido, las reinas de la ciudad. El castillo de fondo y vosotras dos sentadas en vuestros tronos, mirándoos y cogiéndoos de la mano bien fuerte, para convenceros a vosotras mismas de lo que estabais viviendo era real. Vuestros nombres sonaban y toda Denia se ponía en pie para recibir a nuestras falleras mayores de Denia. Siguiendo con las emociones, mamá, ¿te acuerdas del día de la vida? Después de varias semanas de ver a las dos ensayando desde el balcón de casa, aquella noche no solo a nosotros nos dejaron boquiabiertos, sino que toda Denia mantuvo el silencio para escucharlas, porque una vez más nos volvieron a sorprender. La verdad es que sí, Amparo. Ha sido un año inolvidable para toda la familia. Y quiero que guardes todos esos momentos tan especiales para ti. Y que sepas que esta familia tan fallera está muy orgullosa de ti por haber sido coronada como la máxima representante fallera de nuestra ciudad. Y tus abuelos, desde allá arriba, también han estado contigo en todo momento. Sé que al igual que nosotros, te hubiesen acompañado en todo aquello que hubiesen podido. Porque si para unos padres ya es emocionante, para unos abuelos son más. ¿Cuánto les hemos echado de menos, verdad? La verdad es que sí, mami. Ellos nunca nos han dejado solas.
y sé que desde allí arriba, no muy lejos, han estado acompañándola en todo momento. Pensabas que nos olvidamos de ti, bichito. Cande, tú y tu familia han hecho que este año sea todavía más maravilloso. Tienes un desparpajo y una dulzura especial. Pese a tu inocencia de niña, has demostrado a todos el tipo de mujercita madura que a tu temprana edad ya eres. Y es por ello que estamos todos muy orgullosos de ti y de tu familia. Y queremos que esta amistad que hace un año empezó, quede para siempre. Chimo, ¿dónde está casa Paco? Sí, Candela. Eres una dulzura de niña y una fallera ejemplar. Has sabido comportarte a la perfección en cada situación. Daba igual que fuera de fiesta y bailar, como estar en una procesión o asistir a una misa. En cada momento ha sido simplemente perfecta y eso demuestra el gran trabajo que han hecho tus padres. Gracias Silvia y Chimo por tantos buenos momentos. Manel, para ti, un besito muy fuerte. No nos queremos olvidar de tu corazón. Seis amigas que han estado contigo todo el año, dándote el apoyo, como son Andrea, Virginia, Pili, Sara, Isabela y Clara. Seis amigas que no olvidarás jamás. Y esas 10 muñequitas que nunca han perdido detalle, puros mascletes, que pero como su pólvora dejan en ti un maravilloso recuerdo. Gracias a todas. Queremos agradecer a Jaime y a todos los componentes de Junta el trato que le habéis dado a Carla y a nosotros. Nena, todo lo bueno llega a su fin y espero que hayas disfrutado de cada momento. Pero ahora tienes que afrontar tu nueva vida profesional con esperanza y llena de felicidad. Sabes que seguirás teniendo nuestro apoyo en esta nueva etapa de tu vida. Y recuerda que esto no es un punto y final, sino continuará, porque de ahora para siempre seréis las falleras mayores de Denia 2015. Enhorabuena, Carla y Candela, falleras mayores 2015.
Fallera, Fallera Major de Denia, autoritats, presidents i falleres majors 2015-2016, amics, fora de paquets. Ha arribat el moment de dir les últimes paraules com a fallera major infantil de Denia. Ha arribat el moment d'acomiadar-me i, per tant, el moment de donar les gràcies a tots, i donar les gràcies a tots els que han fet que aquest any siga un any inolvidable. Un any replé de moments i actes tan bonics i emotius com els de la Mare de Déu, Sant Roc, la Santíssima Sang, actes en els que sempre està molt ben acompanyada per aquesta fantàstica alcaldessa i regidor de festes. Tant Anna com Paco, moltes gràcies per tot. He tingut la satisfacció de representar a Denia amb molt d'orgull per tota la comunitat valenciana i també fora d'ella, on he viscut moments molt especials i he fet moltes amigues també falleres majors d'altres ciutats, com Gandia, Alcira, Sagunt, Borriana i Torrent. L'exercici 2015 ha sigut meravellós i no hauria sigut el mateix sense el càrrec de totes les comissions de Denia, que m'han fet sentir molt a gust entre ells i en els que ens hem passat molt bé, una besadeta a ells i a les seues mares. Ara toca el torn de la meva fantàstica cor. Marta, Leire, Àngela, Carla, Caira, Helena, Nagore, Adela, Paula i Beleu. I Belén, són sense cap dubte la millor cosa que m'ha passat aquest any. Heu sigut amigues, confidents, hem plorat, hem risc, però sobretot hem agrandat aquesta amistat que sé que només acaba de començar. Hem estat molt unides i sé que no, que no hauria sigut possible sense el carinyo de les vostres mares. Tot acaba i no sé si el meu regnat. També ha sigut l'últim any de ser gran equip que formava la Junta Local Fallera. A tots els components, moltes gràcies. I sobretot a les meves delegades, Esther, Lorena, Maria i Yolanda. Gràcies per estar tot l'any pendents de mi de Carla. Ni jo ni la meva cor us oblidarem mai. Un abraçó per a totes. Ah, i també a Celia, per aquestes fotos tan boniques que guardaré sempre. Una junta dirigida per Jaume, per al que només tinc paraules d'agraïment. Jaume, què tinc que dir-te? M'has fet sentir en tot moment superagut i has sigut com un pare per a mi, sempre pendent ni que no em faltara cap detall. I m'has fet sentir l'autèntica protagonista de la nostra benvolguda festa. Moltes gràcies de tot cor, t'estime moltíssim. Que fàcil ha sigut el meu any com a fallera major infantil de Denia. Que fàcil ha sigut tenint al meu costat a Carla, eixa referència de la capa, per exemple, i a la quimitat. Guapa, meravellosa, sempre pendent de mi, cuidant-me com si fora la meva germana. Et vull molt, a tu i a la teva família. Una besadeta i dir-te que ha sigut un orgull compartir aquest regnat amb tu. Per acabar, només falta donar-los les gràcies a tots els que des de sempre han estat al meu costat. La meva família, la que no m'ha fallat mai i la que sempre ha fet que els meus somnis es compliren. Pares, iaios, tios i sobretot al meu germà. Com no, a la meva família Fallera, que és Pares Pedrera. Gràcies per el seu suport i recolzament. També a Noelia, per deixar-se tot i sempre estar disposta a fer-me els monos i estar pendent de mi perquè no faltarà cap detall. I que sempre lluïda en tots els llocs el fantàstic vestit que em va confeccionar a Ángeles, a les dos, una forta abraçada. Falleres, faller, espero haver estat a l'altura que aquest càrrec es mereix. Fins sempre, visca Denia i visca les falleres. Falleres,
públic en general, molt bona nit. Avui ha arribat el dia del nostre acomiadament, el dia de posar punt i final a un any meravellós, en el que el meu màxim somni de representar a Dénia s'ha complit. Dins d'aquest somni he conegut a moltíssima gent, la qual sempre quedarà gravades en el meu cor. Tot va començar fa quasi un any, quan va rebre la cridada de la meva amiga i alcaldessa, Anna Cringe. Un moment que encara em fa vibrar d'emoció al recordar-ho. El soroll alegre de la gent que m'acompanyava en una nit tan especial, junt a les meues llàgrimes incontenibles de felicitat, és un sentiment que mai podré oblidar. Pues tota aquella alegria no significava ni més ni menys que el somni ja s'havia complit. No podia creure el que passava, però sí, ja era la fallera major de Dénia. I a partir d'ahí començava la història d'aquest any. Començaven els actes, i el primer acte oficial, fora de la nostra ciutat, l'exaltació a la vella de Font d'Alacant. Dia que recorde amb molt de carinyo, no sols per ser el meu primer acte, sinó perquè aquella nit vaig poder lluir un preciós i inesperat traje, una gran sorpresa de la meva família i de la meva modista Amparo. I a partir d'ahí, una infinitat d'actes i events tinguent l'honor de representar a Dénia en ciutats com Elda, Elx, Segor, Cubilla i en altres emocionants en els nostres carrers, com la Santíssima Sang, el Dia del Faller, Carrosses, Moros i Cristians. Una marea de moments divertits, emotius i únics, fins a arribar a eixa nit. Eixa nit en la que vora la mar i baix el nostre castell, la nostra exaltació anava agafant forma, fins fer-nos sentir unes reinetes i, com a traca final, les precioses paraules que l'escriptor hondarense Javi Lozano es va dirigir. Paraules per les que estic molt agraïda. Però, per fortuna i pese a tot el ja viscut, la història no feia més que començar i aixina continuaven els actes fins a arribar a la màgica crida. Com ja van dir aquella nit, des de les majestuoses muralles del castell, ens sentim afortunades de poder dirigir-nos al millor públic possible, els fallers de Dénia. I així és com s'obrien les portes a les que seran per sempre les meues millors falles. Falles que he disfrutat de cada moment fins a la cremà. Cremà que marcarà un punt final fins avui, que arriba el moment d'acomiadar-se. Aquest és un resum de la història d'una fallera i de Niera que somiava en juntar aquests dos sentiments per honrar-los com es mereixen. Una fallera que avui pot dir en alegria que ha passat un any feliç. I ha sigut tan feliç gràcies a les persones que m'han acompanyat en cada moment. Grans persones que s'han encarregat de que mai em faltara de res, sempre cuidant-nos, ajudant i fent que gaudiren de cada moment. Gràcies a tots i cada un dels membres de la Junta Local Fallera. Espero que aquest vincul d'amistat dure per molts anys més. Però en especial vull agrair a Jaume i vull dirigir-me directament a tu. Jaume, valore molt l'esforç que has fet per tant de l'any per mi. A pesar de les teues obligacions, sempre t'has encarregat de que mai et faltara de res. Ara el teu llarg i dur càrrec ha acabat. I tornes a la teva falla, que de segur t'esperen els braços oberts. Tingues ben clar que així tens una vida per sempre. Durant aquest any també he tingut la sort de compartir-lo amb 23 persones i els seus consorts. Parle dels càrrecs 2015, que en el sentiment faller que porten dins del seu cor han fet més gran aquesta festa. Vaig ser l'última en arribar, però sempre m'he sentit una més, gaudint de divertits moments i alguns molt emocionants. Hem fet un bon grup en les nostres diferències, però sempre en respecte i alegria. Jo sols puc dir que em sent molt feliç de formar part d'aquest grup. Ara vos demano permís per a dirigir-me a 5 xiques que he tingut el plaer de conèixer aquest any. Elles són Maria de Gandia, Esther de Torrent, Maria d'Alcira, Alejandra de Burriana, Maria de Sagunt. A vosaltres vos queda molt per viure com a falleres majors, però espero que sempre estiga en el vostre cor, al igual que vosaltres esteu en el meu. I sobretot que no perdem el contacte,
perquè el que unit les falles que no separe ningú. Sempre on hi ha una fallera major hi ha un acord d'honor. I jo he tingut la sort de tindre a 6 xiques que han estat amb mi durant tot l'any. Algunes ja vos coneixia i unes altres vos he conegut durant l'any, però prompte va sortir l'amistat. Heu demostrat estar a l'altura de qualsevol circumstància. Moltes gràcies per l'ànim, suport i companyia que m'heu brindat. Així teniu una amiga per sempre. A part de la meva cor d'honor, sempre he tingut una personeta molt especial al meu costat. Una xiqueta que amb el seu dolçor, simpatia i saber estar ha encanviat el meu cor i el de tota Dènia. Esa és la nostra fallera major infantil, Dènia. Sí, que eres tu, Candela Pastor i Orozco. Per a mi ha sigut un gran suport durant tot l'any. A pesar de la teua curta edat, m'has ensenyat moltes coses no pròpies de la teua edat. Per a mi i per a tota la meva família seràs una més de nosaltres. Només et demano una coseta, no canvies mai, perquè en el teu caràcter i forma de ser és la que et fa única. I en les teues ocurrències, com la de ser alcaldessa, va que destaques per damunt de tot i sé que sempre aconseguiràs tot el que proposes. Ara se me farà molt estrany no veure tots els caps de setmana o inclús de vegades tots els dies. Però vull que sàpigues que sigues sent la teua germana major. Una xiqueta tan dolça com tu no anava a estar a soles. Té uns pares que no tinc suficient paraules per agrair tot el que han fet per nosaltres. Darrere nostra per a disfrutar de la mateixa manera i intensitat cada acte. Silvia i Ximo, gràcies per acollir-me en la vostra casa com una més. I com no, la meua Candelita té a deu precioses i meravelloses xiquetes. Com a cor d'honor, que en sort o en desgràcia, encara no tinc clar, s'han fet totes filles meues. Fins al punt de fer-me una boda en velo i tot. Xiques, vosaltres sou el futur d'aquesta festa i sé que cada una de vosaltres estimeu les falles en tot el vostre cor i per tant continueu aixina. Per arribar a un lloc sempre hi ha un camí i el meu camí és impossible d'oblidar. És en aquell meravellós any que vaig passar com a fallera major de la meva falla. Any que vaig tindre el plaer de compartir amb persones que són fets molt importants per a mi. Ells són els presidents, presidentes, falleres majors i consorts 2014. Gràcies perquè enguany no he deixat de sentir el vostre calor en cada moment. Però m'agradaria destacar altres personetes que em van acompanyar durant tot l'any. Elles són el meu amic i president Jorge. Gràcies a la teua elecció de voler que t'acompanyara com a fallera major de Porrotes, avui puc dir que s'ha vist complir el meu somni de ser fallera major de Dènia. I els meus xiquets, Javi, el que he tirat molt de menys un any. I com no, aquestes línies vull dirigir-me en especial a la meva princesa Paula. L'any com a fallera major no eres més que una xiqueta i durant aquest any t'has fet una doneta. Espero que junt a mi hagis gaudit de dos anys increïbles, de tu i guapa. Si he arribat a sentir aquest sentiment tan gran per les falles, és gràcies a la meva família. Una família fallera i molt especial, que sempre està al meu costat ajudant-me sense demanar res a canvi. Mamà, gràcies a tu sóc qui sóc. Per tot el que m'has ensenyat al voltant d'aquests 24 anys, per a mi eres el espí on mirar-me. Sempre fent tot el possible per a que les teues filles mai les falte de res. Espero que estigues orgullosa de mi i haver estat a l'altura del que tu pensaves. Perquè sense tu i el papà, ara mateixa no estaria ací dalt per a dirigir-me a vosaltres. Pues sempre m'heu donat tot el que jo volia, fent-me feliç i al mateix temps m'heu inculcat valors d'educació que em fan millor persona. Papà, ningú pot dir que no t'agraden les falles. Has demostrat enguany que encara que anara escoixo, sempre estaves darrere meua. Veure aquesta careta de felicitat quan estaves dalt d'un escenari compartit amb mi cada moment ha fet que fóra més especial. Amparo, moltes gràcies per tot el que has tingut que aguantar encara que sé que t'agraden més que a ningú. Ara sols desitge que algun dia es pugui aplaudir un any com aquest altra vegada.
però tu, com a protagonista, moltes gràcies per tot. I com no, a pesar de que passen els anys, sempre estarem en el meu cor. I sé que des d'allí dalt esteu vigilant-me i cuidant-me com només vosaltres sabíeu. Sé que esteu molt orgullosos de les vostres netes. Des d'ací, on no sé qui una besaeta. I per últim, agrair a la persona que ha posat la guinda aquest any. Aquesta persona que amb esforç ha sabut portar d'allò més bé el seu càrrec com a president, però millor encara el de consort. Joan, puc dir ben fort que estic molt orgullosa de tu. Mai tindré suficients paraules per agrair-te tot el que m'has fet per mi, preocupant-te de que no em faltarà de res. Ha sigut un any un poc complicat per als dos, però hem sabut portar-ho endavant sempre pensant en el benestar de l'altre. Com sempre te dic, tens molta sort de tenir una família que tens. Una família sempre unida i que sempre, quan ens hem necessitat, han estat allí. Però enguany ens ha faltat una persona molt important per a nosaltres, la nostra iaieta. Però sé que sempre ha estat al nostre costat. Ara ja ha arribat el moment de començar una nova vida, que de segur va de meravella. T'estime, Joan. I ara, en el teu permís, vull dirigir unes paraules a la teua fallera major. Marina, no podria tindre millor successora. Ha sigut representar a la nostra falla com la millor. I encara que no hagi pogut estar en tu tot el que jo volia, sempre he intentat posar el meu granet d'arena. Vull desitjar-te a tu i a les altres falles majors que presenten a la Junta que tingueu molta sort, que disfruteu de cada acte perquè és únic i irrepetible. Moltes gràcies. Visca Dénia i visquen les falles.